Què tal com anem? Som a les portes d'un cap de setmana cada cop més mogut la inestabilitat. Anirà més dissabte i sobretot a partir de diumenge i entre diumenge i dilluns s'espera una regada general i generosa segons mantenen els mapes i per tant som a les portes d'unes precipitacions que poden ser destacades especialment a les capçaleres dels principals rius de les conques internes, una gran notícia de cara a anar omplint els pantans. De moment, com diem, aquest divendres, un temps mig-mig, variable, cel canviant, més sol al matí, més intervals de núvols a la tarda i ruixats i tronades irregulars a la tarda i vespre cap a la zona del Pirineu i del Prepirineu, zones properes, i no es descarten alguns ruixats o gotellades en altres zones, especialment del prelitoral i de la Catalunya central. Poca cosa de moment i de cara a dissabte el temps ja s'embolica una mica més. Més inestabilitat, hi haurà precipitacions més continuades, fins i tot amb alguna tronada i alguna calamarsada a la zona del Pirineu i del Prepirineu, sobretot al vessant occidental de moment, i a la resta doncs, també tindrem un cel cada cop més ennuvolat i amb risc d'alguns ruixats aquí i allà, encara una mica tot plegat de forma inconexa, però vaja, ja tindrem aquest temps més mogut. De cara a diumenge, els mapes indiquen que hi hauria una arrencada de precipitacions ja des de la matinada i matí a la zona del litoral, prelitoral, sobretot de Barcelona i de Girona, i unes precipitacions doncs, que anirien afectant més comarques al llarg del dia. Seria una jornada, doncs, última del cap de setmana, més gris i més plujosa, i amb aquesta situació doncs, de cada cop més inestabilitat. I totes les mirades estan posades de cara al dilluns, quan els mapes mantenen que tindríem una regada general i generosa a tot el territori, afectant especialment el nord-est i el Pirineu i Prepirineu. Cara sud, sempre parlem. I això vol dir doncs, que les principals capçaleres dels rius de les conques internes es veurien clarament beneficiades i, com podem veure, l'acumulat de tots aquests dies anirà sumant litres la precipitació i de cara a dilluns, dimarts, estaríem parlant que es poden acumular entre 50 i 100 litres per metre quadrat a molts punts del territori, però més de 150 localment al Pirineu i Prepirineu. Una gran notícia en el context de greu sequera en què ens trobem i sembla que la inestabilitat no s'acabaria aquí. La setmana que ve seguiríem regant aquí i allà amb inestabilitat i un temps mogut. Pel que fa a la neu, atenció, perquè s'espera nevada a partir dels 1.800-2.000 metres i això es traduirà en què a les cotes altes s'esperen més de 25 o 50 centímetres de neu nova. Per tant, estem parlant doncs, que anirem carregant, a part de regar, òbviament, el territori, anirem carregant d'aquesta reserva de neu i ens trobem pràcticament a principis de maig. Per tant, una molt bona notícia de tenir aquesta reserva de neu a les cotes més altes del Pirineu, a més de tota aquesta aigua que anirà caient a les cotes mitjanes i baixes. I aquesta ventada, estem parlant que aquesta situació serà degut a l'arribada d'un embussament d'aire molt fred que anirà carregat d'inestabilitat i que portarà vents de mar cap a terra carregats d'humitat i de precipitacions. Per tant, aquests vents de mar cap a terra que seran especialment forts de cara a dissabte a la costa amb temporal marítim i sobretot als cims del Pirineu i en altres zones elevades. I tot plegat amb unes temperatures que, tot i patir petites pujades i baixades, es mantindran força a ratlla amb moltes màximes de 15 a 20 graus, una mica més altes a ponent i al sud de Catalunya, on les precipitacions passaran una mica més de potentes, tot i que també hi plourà, i per tant estem parlant d'un ambient entre fresc i suau que es mantindrà de cara també a la setmana vinent sense calorades a la vista. Acabem com sempre amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé i bon cap de setmana!